família, benvinguts a Musclarium. Ara esteu al cor de la Badia dels Alfac, que és una de les més grans d'Europa, a part de ser la més gran que tenim aquí a Terres de l'Ebre, concretament en este delta tan xulo. Bueno, ara estem dalt d'una musclera, una musclera una de les més antigues que tenim aquí, en més història, a la Badia, i a més també us diré que és la més gran de totes, la més gran de totes les muscleres que tenim aquí. Aquí el que produïm què és? Musclos i ostres. El musclo d'aquí del terreno, que és el musclo que molta gent coneix com a musclo de roca, i després també el que és l'ostra rissada d'aquí del delta, que és molt coneguda com l'ostró. Això és un treball pràcticament artesanal. L'ostra té dues parts, la part plana, d'acord? La part còncava. Aquí és on ella està reposant ara en aquests moments. Què és el que fem? Fiqueu el punyal, d'acord? Fixeu, ja està dins, vale? Ho faig espaitet perquè ho veieu. Ara secciones i obris, veus? Ja està l'ostra oberta, fixa't quanta aigua dret ja. D'acord? Ja està. Ja teniu ostra.